Històries de mares de Déu. La Mare de Déu del Pilar es va aparèixer a l'apòstol Jaume el Major quan estava resant a la nit a la riba del riu Ebre a Saragossa, encoratjant-lo a la predicació, i li va encomanar la construcció d'una capella. Mare de Déu de Covadonga. En Pelai, junt amb el seu exèrcit, lluità contra els musulmans a les muntanyes de Covadonga. En Pelai va guanyar la batalla de Covadonga i, a continuació, va anar a una cova a donar les gràcies a la Mare de Déu i hi va construir l'altar. Mare de Déu de Montserrat. L'any 880, uns pastors, guiats per un resplendor, varen anar a una cova i hi van trobar la Mare de Déu de Montserrat. La Moreneta és la patrona de Catalunya des de l'any 1881. Mare de Déu de la Mercè. Una nit de 1218, la Verge es va aparèixer a Pere Nolasc, ric comerciant de Barcelona, que es preocupava per la redempció dels captius cristians en mans dels musulmans, i li va encomanar crear una ordre religiosa i militar per a aquest fi. Els savis Raimundo de Penyafort i en Jaume I el Conqueridor varen ajudar a crear l'ordre i varen instal·lar la Mare de Déu de la Mercè a la capella dels comtes de Barcelona. Mare de Déu dels Desemparats. L'any 1380, 10 piadoses persones de València varen formar una germandat per acollir els nens expòsits i desemparats. Varen posar l'orde sota l'empara de la Mare de Déu dels Desemparats. Al peu de la Mare de Déu hi podem veure els nens desemparats. Mare de Déu de les Angoixes de Granada. L'any 1545, en Ferran el Catòlic, en una visita a Granada, portava la Mare de Déu en el seu oratori i la va lliurar a la catedral. La Mare de Déu té a la falda el cos inert de Crist. Mare de Déu de la Caritat del Coure, Santiago de Cuba. L'any 1628, 2 indis i un negre esclaus de les mines de coure navegaven per la badia de Nipe quan varen trobar-se amb l'estàtua de la Mare de Déu flotant damunt d'una fusta. L'any 1916 va ser nombrada patrona de Cuba. Mare de Déu de la Regla, l'Havana. L'any 1690, un ermità va anar a viure a una ermita abandonada a prop de l'Havana i va col·locar damunt l'altar la figura d'una Mare de Déu que provenia d'Espanya. És una Mare de Déu de color negre. Els pescadors de l'Havana l'invocaven quan se sentien en perill. L'any 1714 va ser declarada patrona de l'Havana. Mare de Déu de Guadalupe, Mèxic. L'any 1531, l'indi Juan Diego anava a la catequesi i passant pel turó de Tepeyac se li va aparèixer la Mare de Déu i li va encomanar que construís un temple en aquell lloc.